Viladecans ha celebrat amb total normalitat la jornada electoral de les eleccions al Parlament Europeu. Ciutadans i ciutadanes de tota la localitat han dipositat el seu vot durant el transcurs de tot el dia als diversos col·legis electorals. Bueno, la jornada està funcionant amb normalitat, pràcticament en tots els col·legis està, hi ha una afluència similar i la veritat és que s'han constituït totes les taules sense cap problema, la gent acudeix a votar, és, és una jornada democràtica, festiva, en aquest sentit, i, i la veritat és que a Viladecans no s'ha de ressaltar cap problema. Eh, moltes persones, a diferència d'altres anys, he vist moltes persones que és la primera vegada que estan a les taules i la veritat és que es pot dir que està, hi ha una gran col·laboració i està funcionant tot correctament. La participació a Viladecans passades les 6 de la tarda era superior a les anteriors eleccions, amb un 31,79 de participació respecte al 23,89 de l'any 2009. A Catalunya s'ha produït la mateixa tendència, amb una participació del 35,4, 8 punts per sobre que a les anteriors eleccions.